Bon dia a tots i a totes. Voldríem presentar aquestes jornades que seran les segones i que enguany els hem posat un nom. Potser perquè quan vam començar l'any passat no sabíem si les continuaríem. Enguany els hem posat segones jornades d'història amb mossèn Sans Capdevila i Felip, que va ser el primer arxiver de l'Arxiu Històric de Tarragona. Només unes paraules inicials. L'Arxiu Històric de Tarragona el va fundar l'any 1920 el cardenal Vidal amb 3 idees molt senzilles, com les que tenen tots els arxius. Per una banda, recollir la documentació, preservar-la, per altra banda, doncs, restaurar-la i en tercer lloc posar-la a l'abast. El pas del temps ha permès que tot això ho poguéssim fer d'una manera amb tecnologia més nova i per això, com molts de vostès saben, tenim una part important de la documentació, en aquest moment una mica més d'1,5 milió d'imatges digitalitzades. Per altra banda, l'arxiu que avui ens acompanya la doctora Companys, que ho coneix prou bé perquè és una professional no només de la història de l'art, sinó també del món dels arxius, doncs demana molt de temps en catalogar, en inventariar i tantes altres coses. Per aquest motiu vam pensar que l'arxiu, que avui comparteix també estatge amb l'arxiu de la catedral i també amb l'arxiu històric de l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, hola, bon dia, l'arxiu doncs havia de portar, hola, bon dia, alguna altra cosa, justament el que fèiem. Per una banda, d'una manera periòdica, fem algun curs referent a paleografia, a genealogia, inclús hem fet algun curs parlant sobre els fons que té l'arxiu. Per altra banda, hem anat també publicant llibres diversos, sobretot de transcripció de documentació del 18, amb el cas de la catedral, amb els llibres de Rebus Gestis, o del segle XX amb la correspondència del cardenal Vidal i Barraquer amb Secretaria d'Estat entre l'any 36 o 39, o també amb documentació de l'arxiu sobre la Guerra del Francès, entre altres. I per altra banda ens va semblar, que és el que ens ocupa avui, que podria estar bé també d'una manera periòdica agafar alguna qüestió, buscar professors o investigadors tant d'aquí com de fora de prestigi i que ens aportessin la seva visió, de vegades diversa, fins i tot amb algun punt de vegades una mica contraposada, sobre qüestions determinades. Era un estat de la qüestió, una vegada més amb la idea de donar elements perquè els investigadors o les persones que els interessa la història de poder dir, doncs, mira, aquest és un camp d'investigació possible, es troba així. Les primeres jornades, que eren molt monogràfiques, es referien al cardenal Vidal i Barraquer, però ja les de l'any passat, que considerem les primeres, es referien al camp de Tarragona, a la repoblació, abans dit reconquesta, al poblament, com vulguem dir. Era una de les qüestions que a mi personalment sempre m'havia preocupat i em preocupa i per tant semblava que podia ser interessant. Vam tindre visions molt diverses. Un professor d'Anglaterra ens va parlar sobre els normands, també amb una visió molt més europea, no només centrada aquí. Van haver persones molt diverses que ens van plantejar una mica com es trobava aquesta qüestió. Enguany ens semblava que era interessant fixar-nos en un aspecte molt més ja de l'antic règim, per tant, diguem-ne 16, 17, 18, i ens va semblar que una de les temàtiques, també molt lligada amb la documentació de l'arxiu, podia ser la família. Al parlar de família, la qüestió és molt ampla i nosaltres justament volíem que fos ampla. Primer ho havíem dissenyat d'una manera, però després ens va semblar que podia ser interessant de tractar temes molt diversos entorn d'aquesta comunitat, d'aquest context humà que ha anat variant, i amb el futur segur que hi haurà moltes altres coses. D'una manera ràpida, abans de presentar avui les primeres ponents,
havíem pensat parlar sobre la llar i ens va semblar que el moment oportú, l'ocasió, era justament el treball que han publicat la doctora Montserrat Sant Martí Roset i la doctora Isabel Companys Ferrarons. Era precisament la publicació d'uns inventaris del notari Bernat Gendre del segle XVI. Són uns inventaris que ha publicat la Fundació Noguera, en parlaran, són realment excepcionals i, com ara em comentava, doncs una d'elles mostren un potencial i una força i una vida a la ciutat en el setze important. Era un acostament a una realitat a partir d'alguna cosa que és molt nostra. Després el doctor Llorenç Ferrer Alòs ens parlarà a partir de la genealogia una visió sobre el que anomena estratègies familiars. La doctora Sofia Mata de la Cruz s'acosta a una família concreta del segle XVII-XIX, coneguda sobretot en el XVIII, una família concreta que és la família dels escultors Bonifàs. I ella presenta un element que a mi també em sembla interessant, i és el fet de que la família és alhora justament nissaga, alhora és escola en què es transmet el coneixement i és obrador. Per tant, penso que pot ser una aproximació molt interessant. La doctora Rosa Congost i Colomer ens parla a partir de Girona, que és la zona que ella ha estudiat, ens parla de la reconstrucció de les famílies i de les estratègies hereditàries, dinàmiques familiars en l'estudi del canvi social. El doctor Antoni Riera Melis, que tancarà el dia d'avui, que vaig tenir de professor també a Barcelona, ja quan estudiava fa molt temps, després d'haver començat aquí, aleshores potser es feia menys, ell estudiava i tenia molta preocupació per tot el que era el món de l'alimentació. N'ha treballat molt i ens va semblar que podia ser un element interessant i ell parlarà sobre l'alimentació a l'època medieval i moderna. També en el nostre territori hi ha una colla d'elements que ens permeten aprofundir aquest tema. Per exemple, en el cas de la catedral hi ha el llibre del Coc de 1331 que ens parla justament de l'alimentació que hi havia a la catedral, però hi ha altres elements. Demà el doctor Daniel Pinyol i Alabar ens parlarà de la qüestió de la mort, de com s'afronta i com s'assumeix la mort a l'edat mitjana en el Camp de Tarragona. Ell havia fet ja alguna aportació en aquest sentit. La doctora Teresa Vinyoles ens parlarà del paper de la dona. Aquí vam estar discutint molt i finalment se centrarà en l'època medieval. Probablement en una altra ocasió doncs aprofundirem molt més el tema de la dona i també dels infants. I finalment el doctor Valentí Gual ens parlarà de la família a l'edat moderna. En aquest moment ell també està fent un treball molt important justament al Principat d'Andorra de reconstrucció de famílies del Principat i ha treballat molt aquest element. Tots aquests elements amb visions molt diverses i aspectes crec que ens poden ajudar a tots a acostar-nos al que representa la família amb aquelles circumstàncies durant l'antic règim. Jo voldria agrair-los a tots i totes la seva presència.